En la campanya de l'Esquina Europe, avui hem fet una acció de neteja a les platges del Prat, en concret a la platja protegida de la Roberta i de Ramon Prat, que diem. Les platges del Prat i també les de Viladecans són platges especials perquè, a diferència de la resta de l'àrea metropolitana, encara conserven una zona natural, és a dir, una part de la platja que té el relleu dunar i la vegetació i la fauna pròpia de les platges. Primer hem fet dos grups d'unes 10 persones cada grup i ens hem repartit per recollir els residus que ens trobem al llarg d'uns 500 metres de la platja. Ja! Ens hem agrupat en grups de dos i amb unes bosses hem anat recollint tot el que trobàvem. La platja està prou neta perquè l'entitat metropolitana la passa a netejar prou sovint i no és de les platges més brutes que hem fet neteja. Per això hem tret relativament pocs residus. No? Però tot i així hem tret una gran tipologia de diferents tipus de residus. Ui, no. Amb aquests dos hi ha bones peces, aquests dos. Una vegada hem procedit a recollir tots els residus, els hem separat per tipologia de residu, val? Els bastonets de les oïdes, taps de suro, les ampolles de plàstic, bueno, tota la tipologia de residus que ens hem trobat. I, posteriorment, hem passat a pesar-los. Avui, per exemple, hem recollit uns 6 quilos i mig de residus a aquesta platja d'aquí del Prat de Llobregat.